i així ja podrem començar a compartir. D'acord? Ja s'està gravant. Si després ho podeu enviar, ho podeu compartir a qui vulgueu. Val? Bé, començam. Aquí anireu veient cadascuna de les captures de pantalla. El primer que heu de recordar és que per entrar a fer tràmit d'interins s'ha de fer a partir @clave. Això també ja ho vaig dir, moltes coses les repetiré de l'altra xerrada, però per si hi ha qualcú nou o nova que no s'havia inscrit a l'anterior xerrada o encara no ha vist el vídeo, doncs simplement us ho vaig aclarint. Hauríeu d'entrar en sistema @clave, DNI electrònic o certificat digital. Si no teniu cap d'aquestes tres, vos recomanem que vos tragueu una d'aquestes, perquè és la que empleareu per fer pràcticament tots els tràmits, i no només d'ensenyament, sinó de qualsevol altra administració. Una vegada que entreu en /clave, ara quan vos enviem el resum d'aquestes pantalles vos podrem posar l'enllaç directament per accedir, el primer que vos trobareu després de posar la vostra contrasenya és la primera pàgina, que pertany a dades personals. Clar, aquí pot haver dos casos. Un, si ets la primera vegada que fas el tràmit, i un altre, si tu ja has fet el tràmit anteriorment. Si tu ja ets interí i ja has fet el tràmit, això ja vos sortirà per defecte, d'acord? Tot aquest apartat ja vos sortirà, que són les dades personals. Aquí simplement nom, llinatges, data de naixement, país, província, és a dir, cadascuna de les vostres dades en el cas que no surtin, i en el cas que surtin d'uns altres anys però que no siguin correctes, simplement el que heu de fer és modificar-ho. I així automàticament se modificarà per tràmits posteriors. Següent apartat que vos sortirà. Una vegada que ho hem emplenat. Per cert, de les dades personals, sempre m'agrada dir que la part més important és posar l'email, perquè és on vos arriben les notificacions de si vos ja ha adjudicat qualque plaça. Per tant, l'email, sobretot, mireu que el tingueu bé. Després hi ha un apartat que és per marcar per persones que tenen discapacitat. Vaig explicar també a la xerrada que hi ha un percentatge de places que són reservades per persona amb un percentatge de discapacitat, i aquí simplement, si és que sí, se vos desplegaria els dos puntets que teniu aquí baix i doneu permís o no perquè la conselleria pugui tenir el certificat corresponent. En aquest cas, el certificat de discapacitat. Si no és el cas, per defecte vos vendrà marcat que no i pàgina següent per poder passar a la següent pàgina. I és molt fàcil. Deixeu-me que miri si està entrant qualcú més. Crec que s'estan acceptant directament. Seguim. Una vegada que heu mirat aquesta part més personal, diguéssim, teniu la de comunicació, que és el que vos comentava abans, per tot el tema de si vos adjudiquen una plaça, que és el que vos deia que era més destacable. M'agrada dir-ho perquè és vera que moltes vegades després la gent té un email de fa molt d'anys, no li arriba la notificació i això pot donar problemes. Què és el següent que hem de posar dades personals? La nostra adreça, l'adreça de notificació. És vera que normalment aquesta adreça pràcticament mai s'emplea, però a l'hora de fer el tràmit és un camp que també és obligatori. Si no voleu posar el vostre i poseu on estàu empadronats perquè estàu en un altre lloc, això que és una pregunta que ens fan molt, no hi ha cap problema, però una, on arribin les notificacions, arribat el cas que fes falta. Com us diu aquí, si no s'omplin totes les dades obligatoris, no se podrà passar mai a la següent pàgina. No heu de passar pena perquè vos surt una notificació que vos avisa. Ara ja passaríem a lo que és les dades de la sol·licitud. Aquí que és important. Si hi ha qualcú que ja és interí de l'any passat o d'altres anys anteriors i que no vol formar part aquest curs que ve, 2024-2025, de la borsa, llavors també ha de fer aquest tràmit perquè aquí hauria de marcar on posa no vull ser integrat a la borsa 24-25, perquè si no, de forma automàtica se vos integra amb les illes, funcions i o especialitats que teniu de l'any anterior. Per tant, si no voleu formar part de la borsa, ho heu de marcar aquí. Molt important, també ens vam trobar amb el problema que molta gent veu aquest requadre i com a per inèrcia el marca i realment sí que vol formar part de la borsa. El que han fet ara a conselleria és que si tu marques això, quan li dones a pàgina següent directament per defecte, te surt una pantalleta que te recorda, estàs segur que no vols formar part de la borsa. I d'aquesta manera ens asseguram que no hi ha problemes perquè l'any passat, pareix surrealista, però l'any passat va passar que molta gent va marcar que no i després no va poder estar a seguir interès en tot l'any. Per tant, aquesta pantalla us ho recordarà. Si no és el vostre cas i seguiu, ja arribareu a la sol·licitud de participació, que és la pantalla 3. Aquí és a la pantalla on heu de tenir clar quines són les vostres prioritats, tant a jornada completa com a mitja jornada.
No estàu obligats a marcar les mitges, igual que no estàu obligats a marcar les senceres, ni estàu obligats a marcar totes les illes. Però heu de ser conscients i heu de saber a quines illes voleu anar a fer feina en el cas de que arribi el moment que vos adjudiquin una plaça o en quines no. L'altre dia a la xerrada vos comentava que hi ha 3 tipus de tràmit. Està el tràmit ordinari, el tràmit urgent i el tràmit extraordinari. El que marqueu aquí vos condiciona el que seria durant el tràmit ordinari, però diu de qualque manera perquè aquestes vos sortirien mínim aquestes places. Val? Però, ojo, perquè també en el tràmit extraordinari, si la vostra plaça no s'ha cobert i vosaltres heu marcat aquí Menorca pensant que mai vos telefonarien per anar a Menorca, si l'heu marcada a un tràmit extraordinari vos podrien telefonar per cobrir una plaça d'aquella especialitat en aquella illa i vos penalitzaríeu si després rebutjássiu la plaça. Per tant, ja ho vaig dir moltes vegades l'altre dia, però ho torno a repetir. Heu de saber on esteu disposats a fer feina. Val? Podeu marcar-les totes, podeu marcar un parell, el que vulgueu. Tant a jornada completa com a mitja jornada. Quan això ho tingueu clar, pàgina següent. Penseu, que també ja ho vaig dir, que el tràmit se pot fer tantes vegades com vulgueu i el tràmit que se queda desat sempre és el darrer. És vàlid el darrer que tu facis, sempre que estigui dins del període, evidentment, fins al dia 25 de març. Si no que trieu cap opció, vos tornarà a sortir una altra pantalla que vos diu que no omplert les dades. Mínim heu de triar una illa i d'una de les que vos surt. És igual si no és mitja jornada, però al mínim una. Ara arribam en aquest apartat, sol·licitació de participació, ben igual que abans, on surten les titulacions que vosaltres teniu. Aquest és simplement un exemple, perquè és una captura de pantalla. En aquest cas, per exemple, aquesta persona té enginyeria informàtica, per tant, pertany a les coses de secundari. Veus que en aquest cas, com que també és d'informàtica, necessita tenir el CAP o màster, que com ja vaig dir també, és un dels requisits que se tenen per poder accedir a la borsa d'interins. Estic dient així per damunt i recordant-lo de l'altre dia per no tornar a repetir tot el que és la teoria i tot el boi, perquè passa molt temps, vam estar una hora explicant-ho, com que vam enviar els vídeos, si el podeu tornar a veure o si teniu dubtes, després m'ho feis arribar, però intentaré passar per un poc per damunt i centrar-me en el que és el tràmit. Però bé, en aquest cas seria secundari, que ja ho vam estar explicant. Si fos en el cas de mestres, aquí, evidentment, només vos sortiria el grau i no vos sortiria, en cap cas, el màster de secundari, però si teniu altres titulacions, sí que vos sortiria. Pot ser el cas una persona que tingui educació primària, que també tingui grau d'infantil i que també tingui PT, per exemple. Totes les titulacions, si ja és interí, li sortiran aquí. En el cas que sigui la primera vegada que ho feis, vos explico com se fa, val? Aquí baix, veus que vos surt afegir noves titulacions. Aquí, en aquest requadre blanc que vos sortirà baix, heu de posar una paraula clau per trobar aquella titulació. Per exemple, si soc d'infantil, doncs posaré infantil i se mos obrirà un desplegable en el que mos sortiran els diferents graus d'infantil, perquè pot ser grau d'infantil per la Camilo José Cela, grau d'infantil a SUNIR, grau d'infantil a la Universitat de les Illes Balears i nosaltres hem de marcar els que pertany a la nostra titulació. Pot passar que hi ha casos que la titulació exacta no apareix. Mentre posem una que sigui semblant o equivalent, com que després, quan acaba el tràmit, ho adjuntam, ells ja veuran el que volíem dir amb aquest títol. És a dir, ells després miraran la documentació que portam i miraran que sigui vàlida i ho acceptaran. Però, en principi, de les titulacions més comuns, de primari i de secundari, vull dir, totes aquestes sempre solen sortir. Són bastant fàcils de trobar. A més, cada vegada van afegint titulacions, per tant, no heu de tenir cap problema. Una vegada que heu posat aquí la vostra titulació, perquè és la primera vegada que feis el tràmit, o bé ja sou interins, però teniu una titulació nova que, per lo que sigui, no vos surt per defecte en el tràmit. Llavors, una vegada que cliqueu aquí, se vos afegirà aquest apartat. Si és la vostra titulació d'accés, veus que aquí vos surt en blanc, podreu afegir la vostra nota. Quina és aquesta nota? La vostra nota és la que vos surt a l'expedient acadèmic. És important que tingueu aquest expedient de notes perquè això també vos dona puntuació en el barem, com ja vos vàrem explicar. Per tant, a part de la titulació, quan vosaltres entregueu la documentació, heu d'entregar com a requisit el títol,
però també s'anoten la que entreu, perquè si no vos baremaran com si tinguéssiu un 5. I si teniu més nota, evidentment, són més punts a l'hora de baremar. I quan entreu de 0 és que són les coses que vos donen punts, és a dir, la vostra nota i si teniu altres titulacions. Per tant, és molt important que poseu aquesta nota i després ho acrediteu. Ara posem per cas que aquí ja ho hem plenat tot, ja hem posat totes les titulacions que tenim. L'exemple que posava, soc d'infantil, tenc un 7 en 80, després tenc primari, però com que s'ha d'accés és infantil, en aquest cas, podeu posar la nota, però no seria prioritari. I també tenc un màster, també l'afegim aquí. Totes les titulacions que tingueu. Ojo, no formació permanent del professorat, perquè quan ja han repetit moltes vegades, tot això va a un tràmit a part. I a més ara arribarem a la pàgina que correspon a la formació. Seria només titulacions acadèmiques. Si teníeu dubtes de saber què és titulació acadèmica i què és formació permanent del professorat, en el resum de BOIP que vàrem enviar també ja farà 2 setmanes, ho teniu tot. I si no, contacteu amb nosaltres, que després vos diré com contactar i nosaltres vos aclarim aquests dubtes. Seguim. Aquí quan tinguessin tot, pàgina següent. El que vos deia, si heu d'introduir titulacions de forma oficial, aquí vos explico com fer-ho. És molt senzill, és el que vos deia. Paraula clau, cercau quina és la que correspon i de la mateixa manera, si vos heu equivocat, se pot anul·lar qualcuna, simplement donant-li un menys. És molt intuïtiu, ja vos ho explico així, però és superintuïtiu. Aquest seria un exemple de qualcú que té diferents titulacions, que han partit d'enginyeria informàtica i d'ESCAP i que ha anat afegint que també té estudis d'idiomes, que té la certificació de català perquè la va haver de fer després, o una altra llicenciatura, i simplement cadascú tindrà aquí reflectit les seves. Una vegada arribada a la pantalla 5, quan vosaltres a la pantalla anterior ja heu ficat quines titulacions teniu, automàticament això ja reconeix quines funcions específiques podeu fer amb totes les titulacions que heu posat abans. Aquí teniu un exemple. En el cas de tenir, per exemple, enginyeria informàtica i tot el que hem posat, que era llicenciat en Belles Arts, etcètera, aquí el que se li habilita serien totes aquestes que li surten. Dic totes aquestes perquè que estigui en 2 columnes no vol dir que no estigui acreditat de totes. Està acreditat d'aquesta, d'aquesta, d'aquesta i d'aquesta, de fet també veus, de matemàtiques també, però en aquest cas aquesta persona, aquestes no les ha seleccionat com a funcions per fer i aquestes sí. Què vol dir? Que potser vosaltres en les vostres titulacions se vos acrediten moviment 3 funcions, però n'hi ha una que no vos fa moltes ganes fer-la per lo que sigui, perquè ja heu tingut experiència o el que sigui i no vos agrada. Doncs només trieu les altres 2. El global de tot el tràmit és que vos obliga a triar el manco una illa i una funció. Però, a part d'això, tot l'altre és voluntari. Evidentment, quan més funcions, més illes, més jornades, més possibilitat de fer feina. I més possibilitat d'entrar a la borsa, rodar i tenir punts. Però no seria obligatori. Mentre en poseu una en aquesta part verda, ja els tràmits vos deixaria continuar. I quan més poseu, més possibilitats. El mateix, pàgina següent, ja per passar a la següent pàgina. Després, funcions. De la mateixa manera que podíeu afegir manualment titulacions que no vos sortien, o en el cas de la primera vegada que ho feis, totes les titulacions, en aquest apartat, si trobeu que de les funcions que se vos han posat anteriorment hi ha qualcuna que vos manca, que vosaltres deis, no, en el BOI posa que jo puc fer aquesta funció, estic segura que la puc fer, per tant, pot ser que el sistema, per lo que sigui, no m'ho reconegui, doncs tu l'has de ficar manualment. Com se fa? Molt fàcil, com abans. Una altra vegada, paraula clau, la cercau i l'afegiu. Aquests solen ser pocs casos. Vull dir, normalment ja el sistema te detecta que estàs habilitat, però si hi hagués qualque cas així, que sapigueu que també la pots afegir. Vos diu que se vos estirà així, que s'afegit correctament si arriba el cas, i se vos afegirà com a seleccionada. Hi havia 2 columnes, la columna de no afegides no et sortirà i és de part que sí, evidentment sí, perquè sé que ho afegim vosaltres forçosament, per dir d'alguna manera. Després arribarem a la part d'equivalències de català. Bé, se suposa que, això sí que ho resumiré un poc respecte a lo de l'altre dia, però molt per damunt. La gent que té grau de cos de primari i que ha estudiat directament a la UIP ja té les acreditacions de català i, per tant, la certificarà directament amb el seu certificat de notes juntament amb la seva titulació. Quan dic titulació no falta que sigui oficial.
soc conscient que hi ha gent que encara té el paper com a compulsat de que està esperant que li arribi el títol oficial, però qualsevol cosa equivalent en el títol. Ara bé, si és gent que ha fet el grau fora, en aquest cas sí que haurà de tenir el requisit de català i, per tant, els haurà d'afegir aquí. De la mateixa manera que si és el cas de qualcú de secundari que ha estudiat aquí, però després el màster del professorat o el folk l'ha fet fora, no se li convalida el català i en aquesta passa ho haurà d'acreditar. Si és una persona que ha fet aquí secundari a la UIP, però també ha fet aquí el màster, se li homologarà el C1 de secundari amb el folk. I en aquest cas no hauria d'acreditar. En aquest cas, per exemple, surten les equivalències de català, aquesta persona no el té, no té cap titulació. Se li pot admetre a la borsa? Sí, però què passa? Que quedarà com exclòs a la borsa. I després, no vull entrar, però ja vaig explicar com després hauríem període per a aquesta gent que ho estigués estudiant ara, potser. No entraré molt perquè no vos vull embuar, vull centrar-me en el tràmit. Seria tot aquest apartat d'aquí. Després, aquí, si teniu altres nivells d'altres idiomes, els perfils acreditats també vos sortirien que forma part de l'annex 4. El tema de tutorització, si sou interins que no feu feina, evidentment no sortireu com a tutoritzats, per tant, si aquí vos posa que no vos alarmeu, i si és gent que ja és interina, aquí vos sortirà que sí, sempre que hagi estat tutoritzat. Després aquí tenim la part de superació de la primera fase de posició. Com veus, aquest apartat és tot un resum de coses que no són editables, diguéssim, tot el que és això. Són coses que o se tenen per defectes o després tu afegiràs posteriorment. Si s'ha superat la primera fase d'oposició, alerta d'oposicions ordinaris, aquí tindreu una puntuació i vos sortirà que l'heu superat una vegada o les vegades que siguin, i si és de tota la fase d'oposicions, vos sortirà aquí. Pot ser sumativa, però heu de tenir en compte que la gent que va aprovar oposició l'any passat i se va quedar sense plaça, realment vosaltres no vareu fer aquesta primera fase. La vareu fer tota compactada i vareu fer aquesta. Per tant, si aquí vos posa 0 i aquí vos posa 1, és normal, perquè aquesta consulta ja ens ha arribat un parell de vegades, que sapigueu que és normal, és perquè no se considera que ho heu fet dues fases, sinó que ho heu fet tot junt. Això en el cas de les oposicions d'estabilització. Com que és el que us demanen, doncs vos ho volia comentar. Una vegada arribat això, la mateixa pàgina següent. Aquest seria en els cursos de formació permanent. Com us he dit abans, sabeu que hi ha un enllaç i un tràmit específic per si tu vols afegir cursos de formació. És molt important recordar que només compten fins dia 31 d'agost de 2023. Tot el que sigui posterior, mos demaneu que és que ja no m'ho comptarà mai més, no. Te comptarà, però ja serà per la propera convocatòria si no hi ha canvis. En canvi, per ara, només fins dia 31 d'agost de 2023. Tots aquests cursos de formació permanent que, evidentment, siguin homologats. Aquí vos van sortir tot el resum de tots els cursos que teniu. Aquí vos recorda que són 1.200 hores màximes que podeu fer. Vos torno a recordar una altra vegada que màxim se poden fer, són 50 hores, però han de ser cursos que siguin només a distància 1. És a dir, no se poden a les mateixes dates compaginar dos que siguin a distància. Hauria de ser un presencial. Això vos ho dic també com a recordatori. Aquí vos sortirà el total d'hores si ja ho teniu registrat i si no, haureu de fer el tràmit a part, perquè se vos registri. Pàgina següent. Després arribam a la part de l'antiguitat. Si és la primera vegada que feis feina, vos sortirà 0. Si ja heu fet feina, reviseu que estigui tot correcte, vos ho desglossa amb anys, mesos i dies. I si per lo que sigui no esteu d'acord, per exemple, una persona que és la primera vegada que s'apunta però que ha fet 4 anys de feina concertada i simplement vol entrar a la borsa pública. I aquí heu de marcar que no esteu d'acord, veus? Aquí vos posa estic d'acord amb l'experiència, us deixaria seguir. Si no esteu d'acord, marcau no estic d'acord i poseu una frase tipus no estic d'acord perquè jo tinc més anys d'experiència a centres concertats, m'ho invent, o a la pública i aquí no m'ho consta i ho vull acreditar. Tot el que marcau durant el tràmit que no esteu d'acord o que esteu afegint, són les dues coses, o que no estàs d'acord o que estàs afegint coses que el sistema no reconeix. Quan arribem a la darrera pàgina vos ho mostraré. Tot això després heu de justificar. Tota aquesta documentació els heu de portar. En aquest cas, si no esteu d'acord amb l'experiència, haureu de portar justificant la vostra experiència. Després, una altra vegada, pàgina següent. Si no se tria cap opció, tant de si estàs a favor com no estàs a favor, te tornarà a recordar això. Això ho han afegit a moltes pantalles més.
Sol·licitud de participació de les darreres que tenim ja va respecte als càrrecs ocupats. Això també, si heu començat res. Si no, vos sortiran aquí totes les puntuacions i anys i mesos que teniu sempre que siguin dins d'aquestes dates, perquè també ja ens han arribat consultes de gent que va ser tutor, no sé, 2019 i que no li compta. Només compta a partir de dia 1 de setembre del 2020. Per tant, és normal que no aparegui. I la data màxima, 31 d'agost del 23, ben igual que amb els cursos de formació permanent. Aquí, simplement revisar que sigui correcte. Com que si irà dins de càrrecs públics, ja us hauria de sortir per defecte. Pàgina següent una altra vegada. Quan arribeu a aquesta pantalla, no heu de marcar res. Això és que vosaltres vos posaríeu que Conselleria vos faci una feina, que és poder anar al certificat de registre de delictes sexuals i que ells computin que no teniu cap registre fet de delictes sexuals i, per tant, podíeu integrar-los dins de la borsa. Si marcau com a POS, no els esteu deixant i, per tant, després vosaltres haureu d'anar, haureu d'acreditar aquesta documentació i vos ho feina. Si ho feis així, ja les dades les traspassen en Conselleria i ja us podeu oblidar. Aquí no ho marqueu. També m'haurà passat altres anys que la gent veu quadradets, se viene arriba i marca tot i després se troben problemes. Per favor, superimportant, llegiu el que marcau. Jo ara vos estic explicant, però entenc que davant del tràmit, per lo que sigui per defecte i per costum, com acceptar les cookies, ho feim i ho feim inconscientment. Llegiu molt bé perquè està superben explicat el que marcau. Res, pàgina següent. Declaració responsable. En aquest cas, sí que heu de marcar la creu. Per què? Perquè vos diu que declareu que sota la vostra responsabilitat tot el que entregareu a la documentació que ara adjuntareu, tot és correcte, tot és legal, vull dir, no suposa cap problema, tot és verídic i tot està conforme en el document original. Això vendria a ser el que era abans compulsar. Abans havies d'anar a fer unes coses infinites perquè te compulsessin que allò que documentaves era cert. I d'ara no fa falta fer això. És telemàtic, però que has de fer una declaració responsable. Marcau simplement aquesta creu i vos oblideu de tot això. Pàgina següent també una altra vegada. Això és simplement protecció de dades, perquè penseu que a la primera pàgina posar totes les nostres dades personals i per política les han de signar. Aquest és l'únic apartat que la gent no se sol llegir, però aquí encara se pot permetre. Però bé, li pegeu una ullada, perquè heu donat dades personals vostres i de contacte. Marcau que ho heu llegit. Pàgina següent. El mateix d'abans. Si no marcau que esteu d'acord, no podreu continuar. Bien, ara, una vegada arribat aquí, deixaré de compartir, crec, perquè ja, això, res. Una vegada que heu arribat aquí, simplement haureu d'adjuntar totes les parts de vosaltres al mercat que no esteu d'acord o que eren noves en el document. Això és molt senzill. No vos ho puc mostrar ara perquè ja no puc entrar en el meu tràmit perquè no som interina. Però, simplement, vos sortirà desglossat tots els apartats dels documents que vosaltres heu d'adjuntar. Per exemple, he marcat que no estic d'acord en l'experiència, el que comentàvem abans. Doncs aquí haureu de documentar, escanejat tot sempre en PDF, per davant i per darrere, que sí que teniu experiència. Que heu acreditat que teniu una titulació de pedagogia terapèutica? L'heu d'acreditar. Com? Escanejant el títol per davant i per darrere. Sempre que no sigui d'accés, no farà falta el certificat de notes. Si és el teu grau d'accés, certificat de notes també, si ets la primera vegada que vos inscriviu, per el tema de que te surti la nota i que t'acrediti el català. Serien per les dues coses que vos demanen això. Tot ho heu d'acreditar sempre en PDF. Lo davant i darrere pareix una tonteria, però a vegades també ha d'anar problemes. Encara que un títol tingui un fol en blanc, que per davant posi cosa i un segell i per darrere no posi res, no costa res escanejar per davant i per darrere, perquè a vegades han posat problemes amb això a Conselleria i per no haver d'esmenar després, vos estalvieu el problema. Escanegeu tot el que tingueu davant i darrere i ja està. Una vegada que heu adjuntat tot el que se vos va demanant, a més està superbé perquè vos diu passa per passa, titulació d'accés, aquí ho has d'adjuntar, en PDF sempre. No conforma amb l'experiència docent i de baix, i ho aneu adjuntant així. Quan heu acabat, li doneu a pàgina següent i ja se vos acredita, se vos tanca el tràmit. Superimportant que li doneu a desar tràmit.
i que quan acabeu vos descarregueu el justificant, perquè aquest justificant amb un codi és el que vos servirà a vosaltres per comprovar que heu fet aquest tràmit. Una altra forma de comprovar que heu fet el tràmit i quedar tranquils que l'heu fet com toca, si vos aneu a la carpeta ciutadana, simplement posant a Google carpeta ciutadana, entrau de nou a la vostra arroba clave i vos sortirà els meus tràmits. En els meus tràmits simplement mirareu quins tràmits heu fet. I el darrer que vos sortirà, en la data i l'hora que heu fet el tràmit, voldrà dir que està registrat. És com la forma de quedar-te ja tranquil del tot. Que amb el justificant ja seria suficient. Però bueno, ja m'agrada sempre que veniu a fer tràmits amb nosaltres, quan hem acabat, entrar a la carpeta ciutadana per quedar-nos tranquils del tot. Després, poca cosa més. Tenc també ara per compartir-vos, menys si ho tenc per aquí, simplement els nostres contactes. Si volguéssiu fer qualsevol consulta, qualsevol pregunta que tingueu, algo que us vulgueu demanar, que no ha quedat clar, si vareu veure l'altre vídeo, ja vos convido que mireu l'altre vídeo, perquè l'altre vídeo que vareu m'estar enviant, que si no el teniu, mos ho deis, vos ho feim arribar, l'altre vídeo explicaven tot el que és el BOIC com a tal. Tot el requisit, tota la informació, tot el tutor de català, totes les acreditacions, que això és el més interessant. Totes aquestes passes les teniu en aquell vídeo que vàrem explicar. Vàrem enviar el PowerPoint i la presentació on teniu accés fent clic directament en els enllaços d'interès, els links que necessiteu per fer el tràmit. Vull dir, jo vos convido que el mireu i si no el teniu mos ho demaneu, no mos ho demaneu. Ara, deixem un segonet, també si vos puc compartir... Lo de... Aquí, ho tinc aquí. Si vos ho puc mostrar. Simplement per si voleu seguir-nos a les xarxes o si voleu també tenir en contacte directament amb nosaltres perquè ho pugueu veure. Ho tinc aquí, compartir. Teniu, aquí seria la forma que podeu estar en contacte amb nosaltres. Quan heu emplenat el formulari hi havia un apartat que deia que si volíeu rebre informació, això el que farà és que vos integrarem en el grup de WhatsApp i podreu tenir tota la informació que necessiteu. Com a interins específicament, perquè entenem que les altres informacions havia punts anys de carrera, de moment no vos interessa, però vos arribarà tot. El recordatori quan se tanca el tràmit, si hi ha novetats respecte a la borsa, quan surten el tràmit de cada divendres ordinari per inscriure-vos. Tot això vos arribarà i la veritat és que és una font d'informació totalment gratuïta i molt profitosa. Aquí teniu també les xarxes socials per si volguéssiu seguir-nos o contactar-vos. Ja vos convido per el mateix. La informació és gratuïta, per tant, quan més informació tingueu, millor. I més si és la primera vegada que entreu a la borsa. I després aquí teniu les formes de contacte que teniu. Sabeu que tenim seu també a Menorca i Eivissa, tenim persones responsables allà. I tant si sou de pública com de concertada, teniu aquí els números. I després, respecte a la formació, no sé si sabeu que ara tenim una oferta formativa de 2 cursos gratuïts per gent que s'acaba d'afiliar amb nosaltres i després també petits avantatges per gent que ja du afiliada més temps. Si voleu saber un poc més i ampliar sobre aquesta informació de la formació permanent del professorat i la que ofereix UGT, vos convido que contacteu amb Naina Barrassa, que ella vos informarà de com ho podeu fer i com podeu gaudir d'aquests descomptes i d'aquest avantatge. Perquè ara mateix supos que tots esteu en la mateixa situació, que el que necessiteu és fer punts i molt de cursos. Per tant, tenim la millor oferta formativa ara mateix per qualitat i preu i vos convido que us registreu amb l'email de Naina, que contacteu amb ella. Ara, només són 20, no són molts. El que vos he dit, ho estic gravant tot, després ho enviarem per WhatsApp i ho podeu compartir amb qualsevol persona que vulgueu. No sé si hi ha qualcú que vulgui fer qualque pregunta. Vaig a revisar el xat, no sé si qualcú ha demanat. Vale, sí, és que tenim en Rubén, que fa feina amb nosaltres, i he que anar contestant coses. És vera que m'he centrat com molt en el tràmit, perquè per això ja hi ha l'altra xerrada, que ja la vàrem fer 2 vegades, a més, una de matí i una de cap vespre. I no sé si hi haurà més preguntes, si hi ha alguna més, me la podeu fer ara. Deixo un minutet per si qualcú vol aixecar la mà o escriure en el xat o el que sigui. I si no, el que vos he dit, podeu, en tot cas, teniu aquí els contactes i vos podeu contactar sense cap problema, que vos atendrem encantats. Vaig deixar de compartir la pantalla.
Vale, la gent dona les gràcies, això és que ja mos engeguen. Vale. No, Anna, moltes gràcies a tu. Qualsevol cosa estem en contacte. Pilar, veig que havia fet una consulta que en Rubén crec que sí li ha contestat. Super, la Raquel també. D'acord, doncs fins aquí l'explicació. Veureu que és molt senzill, és molt intuïtiu i ja vos convido que simplement, a vegades fa molta por perquè és la primera vegada, però aneu llegint les passes, les instruccions i està tot superben explicat. Val? Moltíssimes gràcies per assistir. Enviarem la gravació i res, fins aviat. Moltes gràcies a tots i totes. Adéu. Adéu, adéu, adéu. Adéu, Cata, adéu, Laura, adéu, Marc, adéu.